Benvinguts a una nova manualitat de la fletxa blava. Per començar, avui necessitarem paper de seda, de diferents colors, un llapis sencer, dues boletes amb un forat al mig i cordill, una capsa de formatgets de la vaca que rie, cinta de pintor, cola blanca, unes tisores, un punxó, un retolador de color negre i un pinzellet. El primer que farem serà fer un forat de la mida del llapis per poder-hi passar el llapis. Això serà el pal del nostre tambor. Un cop tinguem fet el forat, el passarem el llapis, el posarem a dins. Mirarem que quedi ben col·locat a l'alçada que vulguem i l'enganxarem, el fixarem a la caixa amb la cinta de pintor. De pensar que s'ha de quedar quiet, vol dir que l'hauríem de deixar que no es mogui. Un cop haguem fixat el llapis, farem dos forats, marcarem dos forats als costats de la caixa. I amb el punxó els farem, demanarem ajuda i farem els forats perquè hi passin els cordills. A part, posarem les boletes amb el forat al mig i les passarem el cordill pel mig de les boletes amb el forat al mig. Això ha de quedar així. Quan haguem fet les dues boletes, les presentarem a dins la capsa. Hem de mirar que la llargada del fil no sigui més llarg que la capsa, si no després les boles no tocaran el tambor. Un cop ho tinguem mesurat, per la banda de dins de la caixa fem un nus perquè no se'ns escapin les boletes. Igual que hem fet amb el llapis, fem amb els cordills. Agafem la cinta de pintor i ajudem a fixar els cordills a dins la caixa. Quan ja ho tenim tot ben apretat i ben segur, posem la tapa del formatget i la assegurem, diguéssim, la deixem ben tancada amb la cinta de pintor. Així, ens hem d'assegurar que no s'obri. Ara ja tenim el tambor fet, anem a veure si el podem decorar. Nosaltres hem decidit decorar-lo amb paper de seda, de diferents colors. Fem unes tires i després fem uns quadradets, així que ens quedin molts colors barrejats. Quan ho tinguem fet, posem la cola blanca a sobre i l'escampem ben escampada. I ara ja només ens quedarà apretar, posar els papers de la manera que vulguem. Anem posant un de groc, un de verd, un de cada color i així anirem trobant, així anirem deixant una decoració ben xula al tambor. Ens quedarà del color que nosaltres vulguem. Evidentment ho podem posar tots del mateix color o anar fent un collage que ens quedi molt divertit. A més, nosaltres col·loquem uns detalls d'unes notes perquè ens ajudi a fer la música. Això ja cadascú podem fer
una mica seguir la nostra imaginació. El podem fer amb tot d'un color, amb notes, amb aquestes rodonetes perquè de notes musicals. Això ja queda a la nostra, segons la nostra imaginació. Quan ho tinguem fet, ho enganxem una a cada cara del tambor i aquest és el tambor final. Mira com hi juguem. La Clàudia ja hi ha jugat. T'animes? Moltes gràcies i fins la propera manualitat.